Molt bé. Bon dia a totes i a tots. Soc la Sandra Ribas, formo part de la Comissió d'Addiccions Comportamentals de la Federació. La comissió vam començar aproximadament cap a l'època de la pandèmia. Vull dir que és una comissió molt jove. Estem alineant objectius vam recollir dades de tota la federació en quant a l'abordatge d'addiccions comportamentals i ara estem dissenyant eines per una miqueta veure les poblacions que estem atenent. Però si voleu més informació ens la demaneu i us l'enviarem encantades. Avui tenim la bona sort de poder comptar amb aquesta jornada que es titula Abordatge educatiu dels usos de pantalles, com treballar com educar saludablement en una societat digital, i la persona que ens farà aquesta ponència és l'Enric Marcos. Hola, bon dia, Enric. Bon dia. L'Enric és psicòleg, membre de PDS, una entitat amb llarga experiència en la prevenció de conductes potencialment addictives, i també és membre de l'equip docent del Màster de Drogodependències de la Universitat de Barcelona. Doncs res, Enric, quan tu vulguis. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Sandra, i bon dia a tots i totes. Gràcies a la Federació i sobretot a la Comissió per haver pensat en mi per fer aquesta sessió, que sorprenentment potser ha generat molt interès pel número de persones que estaven inscrites. I intentaré fer una sessió sobretot introductòria a nivell d'abordatge educatiu dels usos de pantalles. Crec que, com molts de vosaltres, vinc del món de la prevenció de drogodependències i promoció de la salut i hem fet una miqueta un viatge i hem incorporat cada cop amb més elements i amb més eines tot el que té a veure amb aquests usos saludables, usos problemàtics de pantalles. La veritat és que és un repte, veig moltes cares conegudes i, de fet, molts dels temes que avui tocaré els he pres de vosaltres, amb el qual espero estar a l'alçada de les expectatives. La idea, com sempre, és que la sessió sigui el més participativa possible, però, clar, al ser un format online tenim poca estona, amb el qual el que us comentaré són els blocs que hem previst per avui. Sí que farem una part al mig de la sessió més participativa, perquè puguem dir una miqueta la nostra i puguem fer un petit joc, i a partir d'aquí, la part final, evidentment, qualsevol dubte o, més que dubtes, reflexions que vulgueu compartir amb el grup, la idea és que sigui una sessió participativa i de reflexió grupal. Què tocarem avui? Si us sembla, faré una petita part molt breu sobre la prevenció de conductes potencialment addictives, com deia la Sandra, una miqueta la nostra línia de treball a l'entitat PDS. Després sí que voldria fer una petita parada amb el concepte d'addicció quan parlem de pantalles, a què ens estem referint, si és realment l'únic problema que existeix o no, i una miqueta què és el que ens comporta, què ens pot generar centrar-nos en aquesta temàtica. Continuarem aquest joc participatiu que es deia de què en sabem de les pantalles, amb algunes dades. Han sortit just aquesta última setmana alguns informes sobre jocs apostes online. Tenim dades també d'estudis i de dades i farem una miqueta quina és la situació realment actual sobre els usos d'aquests dispositius. I, finalment, als últims blocs sí que parlarem una miqueta d'usos i riscos molt breument, perquè avui ja us dic que és una sessió molt introductòria, i sobretot us volia compartir algunes eines i algunes bones pràctiques que des de l'entitat hem elaborat perquè posar-les a disposició i que les podeu utilitzar per qualsevol intervenció que feu relacionada amb aquestes temàtiques. Tant la Sandra com la Glòria aniran prenent nota dels comentaris que feu al xat, amb el qual qualsevol intervenció serà benvinguda. I si em deixeu, comparteixo pantalla i comencem amb la sessió. Molt bé. A veure, prevenció de conductes potencialment addictives, jo crec que aquí estem entre experts i expertes, evidentment no cal que hi dediqui massa estona, però sí que potser fer èmfasis en aquesta paraula que hem afegit, de potencialment addictives, i anticipo una miqueta aquesta reflexió que farem després sobre l'addicció, si és l'única problemàtica, si és la més greu o no, o com a mínim què és el que ens pot generar centrar-nos en aquest tema i de vegades obviar-ne alguns d'altres. Però bàsicament, amb la Núria Puentes, una companya que vaig tenir la sort de treballar un temps a la Mancomunitat Penedès Garraf, sempre començant les sessions de professionals amb aquesta cita,
d'Edwards, a més de l'any que jo vaig néixer, i és una miqueta l'enfocament que tenim quan parlem de prevenció, no? Sempre entenem que el repte que implica generar un canvi de conducta amb les persones amb les que estem treballant i sempre des del respecte i des de la confiança en les potencialitats d'aquests participants. Una miqueta la línia i el discurs preventiu amb el que treballarem. Entenem prevenció, evidentment, com un concepte ampli i és tant prevenció intentar evitar els inicis de consums o d'usos problemàtics, com també, evidentment, és prevenció quan fem intervencions encaminades en darrere edat d'inici, perquè sabem que com més tard comences a fer una sèrie d'usos menys relacionats amb certes problemàtiques en el futur. I també és prevenció, aquesta detecció precoç, intentar evitar la progressió cap a usos més problemàtics o tot el que té a veure amb la reducció de riscos. I aquí jo crec que les pantalles tenen un avantatge a l'hora de... Ja sabeu que amb les drogues durant molt de temps hem parlat de diferents marcs teòrics, diferents perspectives. Crec que hi ha tota una corrent que parla de gestió de riscos i plaers que és molt interessant però que a vegades ha generat certa controvèrsia i en canvi amb les pantalles sembla que hi ha cert consens amb què hem d'intentar treure la màxima potencialitat a la vegada que intentem evitar-ne certs riscos. Tot i que, evidentment, hi ha postures molt més pro-pantalles o molt més antipantalles i crec que això també ho fa molt més interessant. Vull dir que no hi ha potser aquesta part tan moral que hi havia o que trobem encara a dia d'avui amb les drogues i això ens permet que ens centrem una miqueta més en aquesta escala de grisos que potser el fa el tema molt més interessant. Aleshores, quan parlem de prevenció, el que intentarem sempre és, evidentment, que sigui el més eficaç possible i, per sort, cada cop tenim més models teòrics que sabem que funcionen, tenim més bones pràctiques i tant des de Diputació, Generalitat, Pla Nacional, la tendència és cap a buscar models i programes amb evidències científiques, és a dir, que sabem que són eficaços i funcionen, sempre tenint en compte la població que ens estem dirigint, si són programes més universals o més amb població amb certs riscos i els adaptarem i els intentarem ajustar a les necessitats de la població i des d'aquest punt de vista ser viables, realistes, sostenibles i avaluables. Aquí, en professional, sempre faig la pregunta i m'agrada molt fer la pregunta en aquesta part, per ja donar pas a que ja sigui una intervenció més participativa. A quina edat pensen les persones participants que seria adequat començar a realitzar intervencions de tipus preventiu? I clar, amb els anys hem anat trobant alguna petita evolució en aquesta resposta. Potser moltes persones marquen una edat de 13, 14, 15 anys com a relacionat amb les primeres sortides en l'àmbit d'oci nocturn, com per començar a treballar aquestes temàtiques. Algunes altres persones ja apuntaven cap als 12-13, el pas de primària a secundària, l'inici, per exemple, del consum de tabac, les dades d'edat inici amb certs consums. A mi el que m'interessava és tirar-ho cap a com abans millor, i de fet això, amb les pantalles està canviant la resposta i ens estem trobant cada cop més persones que parlen del treball, no només amb adolescents i joves, sinó també amb les famílies o tot l'entorn comunitari i com abans millor fins i tot amb espais prenatals, vull dir, en les sessions jo sempre ho pensava quan vaig tenir abans de tenir la meva primera filla, en el moment que la majoria de persones participem en aquests cursos, en aquestes formacions, a més estàs en un moment de canvi a la vida molt important, molt receptiu a que t'expliquin i a que comparteixin què és adequat i no és adequat fer amb les teves criatures i crec que seria un molt bon moment per treballar ja el tema pantalles, i més quan ara tenim cada cop més evidència o, per exemple, tenim aquest manifest Pantalla 06 que moltes de les entitats que estem aquí hem signat, que parlen com una recomanació cada cop amb més evidència i amb més base de 0,3 pantalla 0 i 0,6 pantalles interactives 0. I això probablement s'hauria de fer amb la intervenció amb famílies i, com deia, amb etapes molt primerenques. Què estem parlant? Evidentment, com sempre, de reduir factors de risc i potenciar factors de protecció. I això, ara, si voleu, us llistaré alguns dels factors que s'han anat descrivint al voltant dels usos de pantalles. Tenim forces estudis ja que ens parlen de quins són els elements claus que hauríem de treballar i, de fet, molts d'ells van cap a la banda inespecífica. I just aquesta pregunta que els hi feia de quan podem començar a fer aquestes intervencions preventives
té a veure amb aquests programes, aquestes intervencions que fem, que potser no parlaven de drogues o no parlen específicament de pantalles, però sí que estan parlant d'autoestima, d'efectivitat, de resistència a la pressió de grup, etc, i que sabem que finalment són molt més eficaces en aquestes edats primerenques. Sempre posava d'exemple un programa, potser el coneixeu, Els meus amics al meu jardí, és un programa canadenc que té molts anys, que eren una sèrie de contes on hi havia protagonistes que eren hortalisses, fruites, i el plàtan, el tomàquet, i parlaven una miqueta d'autoimatge, com em veia a mi mateix, com em veien els altres, i hi havia un dels contes que parlava dels bolets i feia una miqueta una analogia, una miqueta força metafòrica, no? sobre tòxics i els riscos o salut, no? I que s'utilitzava amb infants de primer a quart de primària. Entrant en factors de risc i protecció, l'exemple que m'agrada més posar és, ja fa forces anys vaig tenir la sort de col·laborar en la comissió que treballava en l'exposició que es va fer des de la Diputació, l'àrea de salut del tabac al descobert, i recordo que en aquell moment es parlava què s'hagués fet amb una exposició sobre el tabac fa 20 anys o fa 30 anys, doncs segurament parlar de les problemàtiques més greus, com poden ser malalties cardiovasculars, càncer, etc, que és probablement els motius de més pes a l'hora de prendre la decisió de no fumar, però també molt allunyades de la realitat d'adolescents i joves, segurament a vegades poc realistes en el seu moment, en la seva etapa vital, vaja. Es va fer un pas més enllà, no? I per exemple, des d'Austràlia es van començar a fer campanyes quan parlaven del tabac, que parlaven de les arrugues primerenques, que parlaven de fer-te petons i tenir mal alè, que eren problemàtiques segurament molt menys greus, però més properes a aquests adolescents i a aquestes joves. I finalment es va fer un pas més enllà, que jo el primer cop que el vaig veure quan va ser en aquesta exposició, que va ser, tenint en compte que la població a la que ens dirigíem, de 12 a 13 anys, majoritàriament era no fumadora, per què en comptes de parlar únicament i també dels riscos associats als consums de tabac, per què no parlem de les avantatges del no consum entre els no consumidors, que són la gran majoria d'aquestes edats? I aquí va ser una miqueta un pas endavant amb aquesta línia que a mi em va ajudar molt a conceptualitzar i entendre cap a on podíem anar perquè fer que la prevenció funcionés. Aleshores, entrant ara ja, deixant una miqueta d'anècdotes, entrant en quins factors de risc i protecció, això ho tindreu, jo us puc entregar, si voleu, la presentació, però hi ha diversos estudis. Jo, a través de la Sònia Rubio d'EdPAC, vaig conèixer també aquest manual d'Echeguro i Recasens, que parlen de diferents factors associats amb problemàtiques amb els usos de pantalles. Aquí ho han dividit, ja ho esteu veient, en factors més de caire personal, familiar, social, i si els aneu llegint veieu que són factors, de fet, bastant genèrics o força similars als que ens podem trobar habitualment quan veiem factors de risc i protecció amb altres conductes addictives o amb altres addiccions comportamentals. Trets de personalitat, problemes de personalitat, problemes psiquiàtrics. Sí que és veritat que quan hem elaborat alguns plans locals de prevenció, quan hem fet entrevistes amb professionals, aquesta part de problemes psiquiàtrics, de comorbilitat, quan parlem de problemes relacionats amb les pantalles, sobretot quan parlem d'addicció, sempre s'acostuma a destacar i és un dels temes que potser hauríem de tenir més en compte, sobretot en els casos més problemàtics o en aquests usos més problemàtics o fins i tot de conductes addictives. A nivell familiar, evidentment, ara us posaré un exemple amb un estudi concret perquè veiem aterrem aquests factors de risc en com es reprodueixen a la realitat. Segurament sigui un dels factors més claus a l'hora de poder treballar, poder intervenir a l'hora de generar canvis amb aquests nois i aquestes noies. I finalment també factors socials, d'aïllament social, relacions en el grup d'iguals, etc. Aleshores, traduïm-ho i, si us sembla, aterrem una miqueta a la realitat que ens trobem a nivell de dades. Coneixeu tots i totes l'Estudes, aquesta enquesta que es fa amb adolescents i joves de 14 a 18 anys des del Pla Nacional sobre Drogues. Aleshores, aquí hi ha la part més interessant, com sempre, d'aquestes enquestes, és veure l'evolució, però aquí és que m'he parat amb una de les presentacions que ens van fer on intentaven relacionar els usos problemàtics amb altres tipus de conductes. A veure, dintre de l'Estudes, per si algú no ho coneix, hi ha una altra enquesta, que és el CIUS, que és el que medeix l'ús compulsiu d'internet, que bàsicament són 14 preguntes que es responen conjuntament i que a partir d'aquí ens apareix un criteri no diagnòstic en cap cas, però sí que a nivell de prevenció ens és interessant, que és aquest ús compulsiu d'internet. És una escala que probablement d'aquí un temps haguem de modificar, perquè, per exemple, parla molt de quan em connecto o quan em desconnecto d'internet,
i potser ara pels adolescents i joves això de connectar-se o desconnectar-se doncs ja no tingui massa sentit, no? A mi m'aboca molt, que no sé si vosaltres, però el soroll del router quan ens connectàvem abans a l'ordinador, això de que ens connectem, no? Però actualment la sensació és que d'aquesta dia sempre estem connectats. Però vaja, aquí el que fa és comparar entre el 100% de nois i noies que apareixen com a ús compulsiu d'internet, que donen positiu en aquest qüestionari, i el 100% dels que no fan un ús compulsiu. I això s'ho compara amb diferents conductes, com deia. Per exemple, aquí el que ens diu la primera és, parlàvem, per exemple, que un dels factors de risc que apareixia era el fracàs escolar. Doncs aquí diu, el percentatge de nois i noies que suspèn habitualment. Doncs entre els que fan ús compulsiu d'internet tenim un 10,4, entre els que no fan un ús compulsiu tenim un 5,5, és a dir, que tenim gairebé un doble entre uns i altres. Sempre insisteixo, m'agrada dir a les formacions, aquí no estem parlant d'una relació de causa-efecte, aquí estem parlant que hi ha una relació i aquí hem de veure com això està afectant i fins i tot aquí podríem parlar dels diferents rols de la persona, no? I això, com també abans deia la Núria, sempre ho dèiem, no? Ostres, una classe, hi ha diferents rols, diferents personalitats i diferents formes de destacar davant dels altres i en el seu moment sempre dèiem de vegades és millor ser el fumeta que no ser ningú, no? Tenir un rol davant. Ara podríem dir és millor ser un niño rata o una niña rata, no? Que no ser ningú davant dels altres, però tot i així el que tenim clar és que aquí no sabem quina és la causa de l'efecte, és a dir, podem tenir situacions potser més estàndard o més esperables, com que algú que té un bon rendiment acadèmic comença a jugar a videojocs i això fa que baixi el rendiment, o pot ser just al contrari, podem tenir un noi o una noia que té un baix rendiment acadèmic, que no troba allà unes expectatives que tindria o un reconeixement i que el fet de destacar amb certs usos de pantalles, ja sigui xarxes socials, videojocs o altres, li dona aquesta identitat de la que comentava. Aquest seria aquest primer punt. I el segon, que potser és el que més destaquen professorat, sempre intentem escoltar una mica els diferents professionals que ens diuen què és el que es preocupa sobre les pantalles, que evidentment és un tema molt ampli i que també el fa molt interessant en aquest sentit, perquè pots parlar de tants temes que acabes parlant de temes potser més de veritats per la vida, que potser siguin de vegades els més interessants. Doncs quan parlem amb famílies, normalment el que més preocupa, i això em corregireu vosaltres, però el que trobo que sempre es pregunta més habitualment té a veure amb els continguts i amb persones desconegudes, són com dues temàtiques que preocupen especialment, que ells poden trobar a la xarxa i amb qui poden contactar. I en canvi en professorat es destaca molt, o la tendència potser a destacar, aquesta falta d'hores de son, que és una de les evidències que també tenim a nivell de conseqüències biopsicosocials dels usos abusius de pantalles, i també les dificultats de relació entre iguals, que es troben probablement aquests primers grups de WhatsApp, de Telegram, on interactuen i estan aprenent a relacionar-se amb els dispositius, a través dels dispositius, el qual no és exactament igual que quan ens comuniquem cara a cara. Què veiem aquí? Doncs que hi ha gairebé un 30% dels que fan ús compulsiu d'internet que ha faltat a classe els últims 30 dies, respecte al 17,7% del total de nois i noies que no fan aquest ús compulsiu. Amb la qual cosa aquí, tornem a dir, no parlem de causa i efecte, però sí que veiem que hi ha algun tipus de relació entre una variable i l'altra. I finalment les dues de baix, que són fonamentals, que parlen de la relació amb mare, amb pare, amb dos pares, amb dues mares, i que el que veiem és que a pitjor relació, més ús compulsiu, o a millor relació, menys ús compulsiu, com ho vulguem veure. Tornem a destacar aquest paper clau de la família. Aleshores, per complementar això, us ensenyo, vaig trobar un estudi de les Illes Balears, aquest es va fer fa un parell d'anys, i bàsicament el que buscava aquest estudi era veure, partint de la base que l'ús excessiu, l'ús abusiu de pantalla genera certes repercussions negatives, agafava les recomanacions que en aquell moment es feien des de l'Associació Espanyola de Pediatria i l'Acadèmia Americana de Pediatria, les recomanacions tipus restringir el temps de pantalles, evitar l'ús de televisió durant els àpats, evitar utilitzar la televisió abans dels 2 anys i evitar també la presència de televisió al dormitori. Aquestes recomanacions genèriques que acostumen a aparèixer a molts manuals i que aquí en aquest estudi es veu una miqueta el per què o si tenen o no tenen sentit, que ja us anticipo que sí. Per exemple, el manual de Diputació sobre educar saludablement a la societat digital també fa recomanacions com per exemple que la televisió, si és possible, o els dispositius estiguin a espais compartits. I també es parla d'aquest límit d'hores, que aquí podríem parlar-ne moltíssim, sobre si les hores és una variable que hem de tenir en compte, però evidentment no és només quanta estona hi estem, sinó què hi estem fent, què hi ha darrere, quina és la motivació, per què hi estic, i aquí altres variables com l'edat, el gènere, etc. Aquest estudi
què és el que ens diu? Què és les conclusions una miqueta principals que va treure? Doncs el que es va observar, per exemple, és que el temps mitjà de pantalles en menors de 2 anys va ser ja de 71 minuts al dia. Recordem que la recomanació que dèiem abans era de 0 minuts fins als 3 anys, i això va augmentar fins als 160 minuts al dia en majors de 10 anys. No? Això ja vol dir que la durada, que ja deia que és només una de les variables, està força per sobre de recomanacions. Es va veure també que hi havia més ús de videojocs en nois que en noies, i es va veure també que hi ha un percentatge molt important que va començar l'ús de televisió abans dels 2 anys. Però a mi la part que m'interessava és la de baix, no? Perquè el que vam buscar aquí és certs hàbits familiars que s'associaven, en aquest cas, amb aquest ús excessiu de temps per part de nois i noies. I van trobar 3 variables, i són 3 variables que, a més, són relativament senzillament corregibles, no? De dir, ostres, el temps de televisió dels progenitors, és a dir, aquí ja podem trobar a nivell educatiu, quan treballem en famílies, doncs amb menys temps de televisió de progenitors, menys ús excessiu dels fills i filles. Aquest costum de mantenir la televisió de fons, no? També era una altra variable que tenia associació, i un altre element que destaquen també molts professionals quan fem entrevistes per veure quina és la seva opinió sobre el que està passant relacionat amb les pantalles, el fet de veure la televisió habitualment sol, no? I que potser té a veure amb el que dèiem ara de que la televisió estigui en un espai compartit, o, si és possible, els dispositius siguin compartits amb la família i estiguin situats en espais comuns de la casa. Simplement per veure alguns exemples del que ja ens parlava Etxebaró i Requesens quan parlaven d'aquests factors de risc, i ara veurem els factors de protecció. Factors de protecció, doncs bàsicament una altra vegada en una mateixa línia, no? Doncs recursos a nivell més personal, que ja havia dit abans, autoestima, habilitats socials, estil atribucional, certs recursos personals, i sobretot quan parlem de família, tot el que té a veure amb la comunicació, normes i límits i el modelatge. Aquí, una anècdota, quan parlem de famílies, probablement sigui un dels elements claus, i ara quan parlem també d'aquest concepte d'addicció ho nombraré, però sí que és habitual que fem sessions amb famílies per parlar d'aquestes temàtiques. Alguna de les avantatges per mi que té el tema de pantalles és que sembla que sempre és difícil fer venir les famílies quan fem sessions o fem tallers participatius. Sembla que venen una mica més de famílies ara amb el tema pantalles que amb el tema drogues, sembla que preocupa més, o sembla que està més als titulars dels mitjans. I a la vegada, i el que anava a dir que és més interessant o més aprofitable, és que les famílies tenen fills i filles més petits, amb el qual estan venint abans, i amb el qual la intervenció preventiva pot ser potser també més útil. I recordo una de les últimes que vaig fer abans de la Covid, que vam fer una intervenció a Gelida. Una mare va fer una miqueta un discurs sobre les pantalles, probablement una miqueta a la vista, fent aquesta reflexió que fem molts de nosaltres ja, que quan érem joves o érem petits, el que fèiem era jugar al parc i estar al carrer i compartir. Jo, de fet, soc de Barcelona, amb el qual massa al carrer no hi era, però va fer aquesta reflexió, i en canvi la seva filla, que estava tancada a l'habitació amb el mòbil o la tauleta, i aquesta mare havia vingut amb la filla i va aixecar la mà, i llavors va dir, però mare, si ets tu la que no em deixes sortir. I aquí, probablement, per mi va ser una conversa molt, molt interessant entendre a nivell familiar què és el que pot estar passant, a nivell de certa sobreprotecció, per una banda, i poques responsabilitats de vegades amb nois i noies, i l'entrega del mòbil, que després parlarem de quina edat realment es fa o quina edat seria recomanable, que són dos temes potser diferents, i l'accés a la llibertat que et dona el mòbil amb certa manca d'un aprenentatge de certes responsabilitats que et poden ajudar a gestionar tot el que implica un dispositiu connectat a internet. Conclusions d'Etxebaró i Requesens, el que ens diuen és que bàsicament es tractaria d'un perfil de persones que són propenses a patir algun tipus d'addicció, i que el fet que siguin pantalles té més a veure amb una oportunitat o disponibilitat que no amb una variable concreta de pantalles o de dispositius, i animant que hi hagi cada cop, evidentment, més literatura per establir aquesta preferència perquè és a les pantalles. I quan parlem de pantalles haurem d'entrar més en profunditat. De què estem parlant? Estem parlant de videojocs, estem parlant de xarxes socials, estem parlant de pornografia, estem parlant de jocs d'apostes, vull dir que aquí realment hi ha moltes variables a tenir en compte i a valorar. I per acabar amb aquesta petita introducció sobre prevenció, simplement dir, estratègies d'intervenció en tenim moltes, molt variades, són compatibles unes amb les altres, informació, efectivitat,
resistència a la pressió social, habilitats per la vida, dissociació policial. Sempre m'agrada, intentem, com tots vosaltres, fomentar el treball transversal, el treball coordinat en diferents agents, amb diferents metodologies, però compartint uns objectius, i sabem que això és el que realment acaba funcionant, però també sabem que de totes aquestes estratègies hi ha dues que són les que s'han demostrat menys eficaces, no? I que segurament sense voler estem repetint, com és la informació i sobretot la por. I ho matitzo una mica. La informació és bàsica, és molt important, però sobretot a demanda dels mateixos adolescents i joves, de les mateixes famílies, dels mateixos professionals, no? I generar una conversa on hi hagi inquietuds i puguis anar responent a aquestes inquietuds. I la por, doncs sabem que és la menys efectiva de totes. És a dir, sovint el que fem per generar por és o centrar-nos només en els aspectes negatius o amb els riscos i no parlar de les potencialitats, amb la qual estem obviant una part de la realitat, o exagerar les conseqüències negatives. I quan parlem només de l'addicció, que és el que comentarem ara, com tots som addictes al mòbil, a la nova heroïna, hi ha certs titulars, probablement força alarmistes, que van en aquesta línia i que sabem que ni són efectius ni són massa útils i sobretot en certes etapes com amb adolescents i joves poden tenir fins i tot un efecte rebot, que generin més interès i més curiositat que no pas una reflexió molt més sincera, realista i més objectiva. Bàsicament la idea és no repetim, si ja amb el tema drogues hem passat moltes etapes, per sort, i cada cop ens sembla que ens falta molt camí, però cada cop en sabem una miqueta més, doncs amb el tema de les pantalles potser ens podem saltar alguna pantalla, mai millor dit, i començar perquè sabem que millor funciona. I concloc això simplement dient que les intervencions preventives són cost-efectives, que s'han de potenciar. Sempre diem que val més prevenir que curar, però de vegades encara hi ha moltes mancances i ho sabeu, aquest tipus amb recursos que tenim per fer aquestes intervencions. I sí que cada cop hi ha més estudis, sobretot nord-americans, que parlen del cost-efecte i se sol parlar que per cada dòlar invertit en prevenció familiar, concretament, que són els estudis que hi ha un estalvi d'entre 12 i 13 dòlars en intervenció assistencial o terapèutica. Vull dir que aquí comencem a tenir certa evidència que això funciona, que ens ho hem de creure i que hi hem de posar el màxim perquè això funcioni. Doncs això, miqueta, el punt de vista comú de quan parlem de prevenció de conductes addictives i concretant ja, si voleu, amb el que veure amb les pantalles i abans de fer aquesta activitat o de fer aquest petit joc participatiu, sí que volia parlar del concepte d'addicció, sobretot quan parlem amb famílies. Clar, és el que us comentava ara, ja trobem aquests titulars, ens trobem aquesta reacció d'un adolescent o d'un jove quan li treus el telèfon mòbil, una reacció segurament molt expansiva visualment, que podem associar que aquest noi o aquesta noia té un problema i per això té aquesta reacció tan exagerada. I tot això fa cap a un discurs que enganxen. A veure, l'addicció, evidentment, igual que amb les drogues, és una de les problemàtiques i probablement són les problemàtiques més greus associades a certs consums o a certs usos, però és una problemàtica que està molt al final del camí, que està molt allunyada de la realitat d'aquests adolescents i joves i que si posem el focus només amb l'addicció, probablement ens estem allunyant d'altres problemàtiques, com deia abans, potser més properes, més habituals i que són igual d'importants, com el que deia de dificultats de relació entre iguals, temes d'assetjament o ciberassetjament, temes de violència masclista, etc., que es donen també a través d'aquestes pantalles i que no sempre tenen a veure amb addicció. Sobre addicció, què en sabem? De pantalles, encara poquet. Hi ha una curiositat, he fet una curiositat i una reflexió. Això ho podeu trobar, que un psiquiatre, Ivan Goldberg, de l'any 95, i després de llegir el DSM-4 es va inventar, va voler fer una paròdia de quan va llegir que existien els trastorns de dependència de substàncies i es va inventar una malaltia que era el trastorn d'addicció a internet. Això ho va publicar, va descriure una sintomatologia, que la necessitat de connectar-se cada certes hores, es va inventar aquests moviments involuntaris dels dits per teclejar. Què va passar? Que va començar a rebre una sèrie de comentaris de persones que s'identifiquen amb aquesta problemàtica, que ho estaven visquent d'aquesta manera, i aquí d'alguna forma els mitjans se'n van fer ressò i va començar una miqueta aquesta idea del trastorn d'addicció a internet, que és un tema que realment és una miqueta inespecífic d'internet, però a què d'internet? El que tenim actualment a nivell ja d'intervenció clínica, que no és la meva especialitat, però com a mínim llegint el DSM-5, el que tenim actualment és que hi ha dues categories de
conductes addictives, les que tenen a veure amb substàncies i les que no tenen a veure amb substàncies, i dintre les que no tenen a veure amb substàncies, bàsicament el que ha descrit actualment és trastorno por juego de apuestas, que és el gambling disorder, no? És el que es pot diagnosticar seguint aquest manual que ja coneixeu. I sí que és veritat que apareix amb condicions para más estudios en el futuro, no? Es planteja la possibilitat d'incloure el que es diu gaming disorder o trastorn per ús de videojocs. No? Actualment són les categories. Això no vol dir que no existeixin altres possibles addiccions, però com a mínim que estiguin ja reflectides en un manual com aquest i que tinguin també una intervenció protocolitzada, doncs encara no el trobaríem perquè encara no estaria protocolitzat en aquest sentit. I el mateix que ens trobem al DSM-5 ho trobem al CIE-11, que és el model nord-americà, que parla també igual, parla de trastornos debidos a comportamientos adictivos i dintre d'aquests trastorns parla del trastorn per videojocs com un dels elements a tenir en compte. És a dir, que aquí sí que ja el contempla com una realitat, no només com un estudi d'una possibilitat d'incorporar, però veiem que moltes de les analogies que fem servir quan parlem d'addicció al mòbil, etcètera, no? Doncs com a mínim de moment no estarien descrites en aquest tipus de manual. Molt més interessant que l'addicció, jo crec que és tornar una miqueta a aquest model i molts altres, el model ecològic, però entendre aquest triangle per mi és molt clau i molt pedagògic també quan treballem amb adolescents i joves, treballem amb les famílies, de què depenen els efectes, les problemàtiques relacionades amb les pantalles o amb les drogues. Doncs segurament hi ha una tríada molt interessant a treballar que seria la pròpia pantalla, amb les seves característiques, quin dispositiu, si és portàtil o no és portàtil, com si estic connectat o no estic connectat, etcètera. Tot el que té a veure amb la persona i evidentment les característiques que ja hem llegit abans, amb aquests factors de risc, d'autoestima, afectivitat, etcètera, i sobretot el context que ens envolta i que amb el tema de pantalles, evidentment, hi ha hagut una corrent molt pro pantalles generalitzada i cada cop sembla que això, la onada s'està canviant o com a mínim està apareixent aquesta escala de grisos que abans comentava que fa que el debat potser sigui més interessant, no només si s'ha de prohibir o no s'ha de prohibir, sinó quins usos, com podem acompanyar digitalment aquests nois i noies, com hi ha un concepte molt interessant de dieta digital equilibrada, que podem també promoure des de diferents intervencions preventives. I aquí, en aquest model de pantalla, persona i context, em va agradar molt una intervenció que va fer el David Pérez d'Episteme, també membre de la federació, el màster de drogues, quan parlava d'aquesta triangle, fent autocrítica, deia, sempre parlàvem, a les ciències matemàtiques, l'ordre dels factors no altera els resultats, i sempre parlàvem de droga, persona i context. I ell deia, les ciències de la salut, les ciències socials, l'ordre sí que altera el resultat i probablement hauríem de donar la volta i parlar de context, després de persona i finalment si tenim temps de pantalla, perquè probablement és el que sabem que modificar el context, modificar la persona és el que acaba funcionant molt millor. Evidentment, la pantalla té les seves característiques i des d'EdPAC, que potser és l'entitat que es declara més obertament antipantalles i que fa, més que antipantalles, jo crec que fomenten moltíssim el pensament crític i la reflexió al voltant d'aquests usos normalitzats de pantalles, sempre han defensat, i penso que és una idea per mi també va ser molt clau, que les pantalles no són neutres. Sempre hi havia aquesta frase, les pantalles no són bones ni dolentes, sinó que és l'ús que en fem, i ells i elles afirmaven que això no és cert, les pantalles estan dissenyades amb unes finalitats, el tema de l'escroll infinit, els patrons obscurs als videojocs, és a dir, el seu potencial, tornant a aquesta paraula, aquest potencial addictiu, aquest potencial d'usos problemàtics és important, s'ha de tenir en compte, però la base, el fonament està en aquesta part d'aquest context i aquesta persona. I, de fet, també seguint una miqueta amb la línia que deia NetPAC, en alguna formació que he pogut participar, parlaven una miqueta d'aquesta idea de símptoma i causa. També Jaume Funes, quan va publicar, deia que seria l'últim llibre, però ja n'ha tret 2 més, quan va publicar el de Estima'n quan menys ho mereixi perquè és quan més falta em fa, parlava una miqueta de la necessitat quan els nois i noies passen d'infants a adolescents, que els educants fem un pas enrere, els educadors i educadores, fem un pas enrere perquè ells i elles facin un pas endavant. I ell parlava dels diferents símptomes, tornant una miqueta a aquest triangle, i ell parlava clar històricament, un senyor que ja té molta experiència, i parlava des de que ell va començar, que parlaven que la problemàtica eren les bandes juvenils, després van ser el tema dels clubs esportius i els hooligans, després van ser les drogues, l'heroïna, després ara ens trobem el tema de les pantalles, va canviant una miqueta quin és el símptoma, però la base d'aquesta part, més que treure més amb la persona, amb el context, crec que és la part més interessant a treballar.
I el PAC afegeix aquesta part important de dir que compta amb les pantalles, i això segurament podeu vosaltres parlar de molts casos que us trobeu, on sembla que la problemàtica té a veure amb pantalles, però potser això pot ser simplement el símptoma d'un altre problema, no? Pot haver un trastorn d'algun tipus de trastorn mental, pot haver un trastorn afectiu, etc, i la pantalla sigui simplement el refugi on aquesta persona, aquesta noia, està trobant cert alleujament, i sí que és veritat que el símptoma pot arribar a col·lapsar, no? Vull dir, pot arribar a generar... El símptoma es converteix en el problema al moment que impedeix fer altres activitats quotidianes, no? I de vegades també és la causa d'un problema, i per això fan aquest èmfasis en entendre que les problemàtiques de pantalles i d'adolescents s'han d'atendre molt en particular, no? Cada cas per cada cas, i veure realment què és el que està succeint. Veig que hi ha un comentari. Bé, si us sembla, ho comentaré després al final. Ara, quan farem el joc, em llegiré els comentaris i farem també una miqueta de participació, i si voleu també dir la vostra, veig Pep que has fet el comentari, ho podem fer també. Anem cap a l'activitat, anem cap al joc, que així també la idea és que sigui una mica divertit dintre les possibilitats, tot i ser una sessió molt unidireccional, que pugueu també dir la vostra i com a mínim podem participar en algun petit joc. Aleshores, us demanaré que feu un telèfon mòbil, una tauleta, i justament per parlar d'aquestes potencialitats dels dispositius, ho podeu fer també des del propi ordinador, i heu d'entrar en aquesta pàgina que posa polef.com/enricmarcos982. Aquesta és la direcció que heu d'escriure, i bàsicament, no sé si coneixeu el Pol Everywhere, és similar al Kahoot, hi ha moltes altres aplicacions que hi ha per fer petits jocs de preguntes, respostes, etc. Té la gran avantatge, i us la recomano, que no demana cap tipus de registre, sinó que us podeu connectar sense identificar, simplement entreu i us demanarà un nom d'usuari inventat, i a partir d'aquí podeu utilitzar-la. I també té l'avantatge, quan feu una sessió, una ponència, que et permet mantenir molt el ritme, perquè conforme vas passant totes les diapositives apareixen les preguntes als telèfons o no als telèfons. Aleshores, en principi, hauríeu d'entrar a un apartat on us demana que poseu el vostre nom, podeu posar qualsevol nickname, i a partir d'aquí us posa en espera. Sí, és correcte? Esteu aquí? Veig alguna cara que indica que sembla que sí. Bé, doncs anem a comprovar-ho. Jo el que us he preparat són una sèrie de preguntes, que n'hi ha només 6, que tenen a veure amb algunes dades, sempre intentant, si és possible, que us equivoqueu per fomentar el debat i la reflexió, però vaja, són alguns diferents temes que s'acostumen a parlar quan parlem de dispositius i de pantalles. La primera pregunta que us faig, dir que les respostes són absolutament confidencials i anònimes, simplement anirem veient com evolucionen cap a una direcció o cap a l'altra. Aleshores, aquí la primera pregunta que us faig és quin percentatge de nois i noies menors de 12 anys, actualment aquestes són dades de l'última enquesta que vam fer des de l'INE, són dades del 2022, ara us ho buscaré, 2022, sí, de l'any 2022, finals de l'any 2022, doncs penseu que tenen dispositiu, telèfon mòbil, abans dels 12 anys. Aleshores, aquí ja veig que sí, està funcionant perquè hi ha 10 persones que han respost. Ara anem a veure una miqueta les respostes que esteu fent en temps real. Aquí també hi podria entrar una miqueta la pressió del grup, que veure que estan responent els altres també a vegades ens fa modificar el que pensem, però mira, aquí teniu una primera aproximació, no? Hi ha unes quantes persones que dieu que 21,2%, 40,3% i una gran majoria que parleu d'aquesta resposta del 75,5% abans dels 12 anys. Jo sempre faig alguna trampeta, sempre busco la dada que va més a favor del meu discurs, però us ensenyo la resposta correcta, i en aquest cas el percentatge que tenen aquest dispositiu abans dels 12 anys és, encara a dia d'avui, un 40,3%. És a dir, probablement una mica per sota de l'esperat, sobretot amb aquest discurs que hi ha cada cop més habitual, que tots i totes tenen telèfon mòbil, que a primària l'accés a un 40% vol dir que gairebé un de cada dos té el dispositiu mòbil propi en aquesta edat de primària, que sabem, cada cop també deia abans per aquesta evidència, que és menys recomanable, però és veritat que encara el salt el trobem en el pas de primària a secundària. I us ensenyo aquesta d'on la trec, és aquesta línia. Clar, aquí hi ha una trampeta que he fet, que us he preguntat concretament abans dels 12 anys, perquè fixeu-vos que dels 11 als 12 és quan ja trobem un gran salt, passem del 40,43 al 75,57 i després a partir dels 13 ja supera les xifres del 87-88%, vull dir que hi ha una gran majoria que té accés a aquests dispositius en propietat. Aleshores,
Aquestes són les dades. Si ho veieu aquí, està una miqueta petitó, però aquests són els números reals que ens van donar podem trobar a l'INE, a l'Institut Nacional d'Estadística, i aquí veieu, doncs, 10 anys hi ha un 21,2 que tenen dispositiu, als 11, 40,3, i a partir dels 12 és quan això ja augmenta i se'n va cap al 75,5 o 87,1. Aquí, un altre cop, doncs, també amb les famílies pot ser molt interessant de reflexionar, no? Quin és el moment idoni per entregar el dispositiu, si hi ha diferents punts de vista, diferents recomanacions. Sí que és veritat que cada cop, i de fet molt recentment, sembla que comença a haver certa campanya per incorporar, i de fet hi ha algunes escoles que estan treballant que les famílies incorporin aquests dispositius a partir dels 16 anys. Jo crec que més enllà d'un extrem o l'altre extrem sí que es poden trobar equilibris. Hi ha una metàfora que penso és molt interessant quan parlem del primer dispositiu, que és la metàfora dels claus de casa, i parlava quan la família considera, perquè s'estan endarrerint a l'edat amb la que se'ls dona aquestes claus de casa als nois i noies, quan es considera que el noi i la noia està preparada, és prou responsable per fer ús i per fer un ús adequat d'aquest element tan important, doncs si pensem que és prou responsable per tenir claus de casa, pot començar a utilitzar dispositius, però si no pensem que estigui preparat, probablement tampoc ho estigui per utilitzar-ne aquests altres. Aquí sí que recomano, i això ho va comentar el còmic, hi ha una guia. Al final tindreu totes les referències a aquests materials que aniré comentant, però hi ha una guia de Som Connexió, de Som Energia, que es diu Guia per a famílies cruels i malvades, que justament parla sobre el primer dispositiu. La recomanació que fan és a partir dels 16 anys, però la part més interessant és que tenint en compte que aquesta recomanació probablement sigui complexa de mantenir, o com a mínim fins ara era complexa de mantenir, sí que fan tota una recomanació paulatina de com anar-lo incorporant, com primer tenir dispositius compartits, com després, a mesura que es van fent grans, que tinguin accés només amb wifi però no tinguin dades, que siguin dispositius reutilitzats de la família perquè vagin aprenent a gestionar-los i si es fan malbé que no hi hagi un cost important o que aprenguin a responsabilitzar-se'n, fins que, conforme es van fent grans, fins que acaben tenint ells el seu propi dispositiu i assumeixen també el cost d'aquest dispositiu, que sabeu que és important. Personalment, no sé si la idea és prohibir o no prohibir, però sí que crec que el dispositiu amb connexió permanent, i això us dic, potser és un tema més ja com a pare que soc, però un dispositiu amb connexió permanent a partir dels 12 anys potser sí una edat molt primerenca per pensar que poden gestionar d'una forma saludable, i potser el que podríem trobar és equilibris o intermitjos, de tenir certs dispositius que permetin fer trucades o enviar missatges de text sense tenir connexió online, però clar, aquí també està el tema del modelatge, evidentment, què fem els adults i què deixem de fer. I avui just al matí he anat a córrer amb un company i li parlava d'aquesta presentació que farem avui, perquè portava dies donant-li voltes, i ell em parlava com a pare també, em deia, ostres, que jo, clar, no vull que tinguin telèfon, però un altre pare em va comentar que el seu fill té 11 anys i li ha comprat un rellotge que no li permet fer trucades, però sí que el té geolocalitzat. I clar, aquí tornem a aquest discurs, quan parlàvem de la importància del context, de famílies que estem molt espantades i que probablement també fa 20 anys estan espantades, però no teníem la possibilitat de saber en tot moment on està el nostre fill o la nostra filla. Ara ho podem fer i això també fa que siguem els primers que de vegades utilitzem algunes estratègies per tenir sensació de més seguretat, perquè al final és només una sensació, que de vegades també poden generar certes conseqüències negatives. Aquesta és la primera pregunta que us feia sobre l'edat d'accés o aquests primers dispositius. En tot cas, des de @policia o també molts altres, però sí que es parla de que sigui l'edat que sigui, que es faci o un contracte o que bàsicament abans d'entregar el dispositiu fem una reflexió conjunta sobre què es podrà fer i què no es podrà fer i quines són les condicions d'ús, que es faci abans i no a posteriori quan ja s'ha entregat. I també els que parlaven de fer-ho a secundària, fer-ho potser l'estiu abans de secundària perquè tinguin un temps d'adaptar-se, a començar-lo a fer servir i que no es trobin de cop i volta amb el canvi de primera a secundària, comença l'institut, tinc el telèfon mòbil, vull dir, una sèrie de canvis molt importants en la vida d'un adolescent o d'un preadolescent o d'un jove. Molt bé, doncs la segona pregunta que us llançaré, ara anem a comprovar que l'estigueu veient. Aquesta és la primera. Molt bé, doncs anem cap a la segona pregunta. La teniu ja activa.
I la pregunta que us faig és la següent. Té a veure amb els malenamorats, controls parentals, controls marentals, i és el percentatge de llars que tenen activada alguna opció de control parental o d'edat per evitar l'accés de menors a continguts inadequats i o perjudicials a plataformes d'intercanvi de vídeos. És molt concreta la pregunta, ho sé, perquè ara veureu la resposta d'on està extreta, però bàsicament parlaria d'això, no? De quin percentatge de famílies creieu que actualment utilitzen aquest tipus de mecanismes de control o de supervisió o d'acompanyament, fins i tot, d'aquests dispositius. Aleshores, anem a veure les respostes. Aquí, en general, veig que hi ha una baixa percepció sobre els usos d'aquests sistemes de control. La realitat s'està modificant, ja veureu que està augmentant, tot i així encara segueix sent baixa, i actualment tindríem una mitja d'un 35% de famílies que utilitzen aquest tipus de mecanismes, perquè són molt diversos, no? Poden haver des del Custodio o Family Link de Google, que et permeten tenir un visionat general de tot l'ús que està fent els teus fills o filles o qualsevol altre familiar dels dispositius, com altres, a mi sempre aprofito quan tinc intervencions directes amb adolescents i joves que m'expliquin què utilitzen, mecanismes que té la pròpia aplicació, com YouTube, on pots limitar la durada de connexió, o Netflix, on també li podem dir que quan acabi un capítol no passi el següent, sinó que ens doni una miqueta de pau i tinguem temps de descansar també per la nit als adults, parlo, i no només nois i noies. Aleshores, us ensenyo una miqueta de la resposta d'on està extreta. Aquí ho veieu. A veure, us he posat aquí he tornat a fer una miqueta de trampes. Us he posat la més elevada. Aquí això són dades del 2022 i 2023, per això us deia que la tendència va una miqueta cap a l'alça. Però clar, també hem de tenir en compte que aquí estem parlant, fixeu-vos que hi ha algunes que sí que hi ha més famílies que sembla que preocupa o com a mínim hi ha una intervenció per evitar cert accés a certs continguts. Per exemple, en el cas de, com es deia ara, Netflix, Amazon, aquestes plataformes de vídeos sota demanda, sembla que també està augmentant, amb la televisió més convencional, televisió per cable, etc. Són útils? No són útils. Serveixen? No serveixen? I aquí utilitzaré una miqueta dos reflexions. Una, probablement serveixin. Sempre parlem, hi haurà nens i nenes que tindran més interès en saltar-se aquestes normes, que buscaran una miqueta els forats per poder accedir a certs continguts que els generen interès, altres que ni tan sols hi faria falta perquè no tenen cap interès en certs continguts. Sí que és veritat que, veureu, també us he posat una altra dada, que molts accessos a certs continguts, sobretot de tipus sexual o violent, són casuals o fortuïts, no són per búsquedes directes que facin, sobretot en aquestes edats tan primerenques, però sobretot la idea és que serveixen per guanyar temps. És a dir, serveixen per guanyar temps per què? Guanyar temps per evitar que accedeixin, per educar, sobre els continguts amb els que intentem evitar que accedeixin. Vull dir, si la utilitzem només com una estratègia de control i com una alternativa a la funció parental, aquí és on segurament no seran útils i fins i tot tenen un efecte contrapreventiu. Si és simplement un acompanyament i estem intentant que accedeixin a aquests continguts i podem parlar-ne ja mentre van creixent i es van utilitzant. I la guia de Diputació per Famílies és una reflexió que em va semblar molt interessant des d'Espot, que parla de quan és recomanat i quan no és recomanat. I probablement ens trobem de vegades amb un ús invers al recomanable, és a dir, en etapes més infantils hi ha moltes famílies que per confiar en els fills i filles, perquè creuen que no tindran interès en aquests continguts, no les utilitzen o les utilitzen poc, o si utilitzen alguna cosa és el YouTube Kids, i això creuen que amb això ja estan protegits, i en canvi quan entren a l'etapa secundària és quan de cop i volta s'encenen les alarmes i llavors comencem a utilitzar-les. I aquí justament la que proposa aquesta guia em va semblar molt interessant és l'inversa, és a dir, des de més petits més control i més acompanyament i a poc, conforme es van fent grans, la limiten aquest control perquè vagin treballant l'autonomia, la responsabilitat, etc. I probablement si sempre ho hem fet seran més receptius a que ho seguim fent de forma que anem disminuint-ho, que si no ho hem fet mai de cop i volta a partir dels 12, 13, 14 és quan volem començar nosaltres a controlar o a limitar. Aquestes eren les dues preguntes inicials que m'agrada molt la reflexió també amb les famílies i evidentment generen molt debat. Us ensenyo la següent, canviem de tema i tenen a veure amb els resultats que s'han presentat aquesta setmana sobre el tema de les apostes i apostes digitals sobretot. Aquesta, a veure què us sembla. Aquí teniu la tercera pregunta
Fem dos, si voleu, molt ràpides i us comento una miqueta per sobre els resultats d'aquesta enquesta, que penso que hi ha temes molt interessants i que podem comentar. La pregunta que us llançaria és aquesta. Quin percentatge de joves entre 18 i 25 anys participen a apostes en línia? Del total de la població, quin percentatge creieu que són els que utilitzen aquest mitjà per a apostes? Ja us anticipo que segueix sent més habitual l'aposta presencial que l'aposta en línia. Anem a veure les respostes. Aquí està força repartit els percentatges. Probablement sigui... A mi em va sorprendre, jo realment imaginava que el percentatge seria una mica superior i estem parlant que el total que participen és el 22%. El 22% de nois i noies. Veureu que la variable de gènere aquí és molt clau, no? A nivell de quin tipus de si s'aposta o no s'aposta, quina és la motivació i quins usos hi ha, bàsicament més masculins que femenins. Llavors, això ho complemento. Aquest 22% és el total de la mostra que fa apostes en línia en aquesta franja d'edat. Llavors, la segona pregunta, crec que pot ser més interessant, és del total d'aquests nois i noies, és a dir, dels que aposten, aquí en aquesta enquesta se'ls feia també una microenquesta, tipus que deia abans del CIUS, que podien parlar de símptomes de problemes amb les apostes. En tota aquesta enquesta parlen de persones que tenen símptomes o persones que no tenen símptomes. Torna a ser un criteri, un altre cop, jo penso més estadístic, més preventiu que no diagnòstic, però se'ls fa preguntes que tenen a veure amb les variables del DSM, del trastorn per apostes, i es compara els que donen positiu o donen negatiu. Llavors, aquí la pregunta que us faig és quin percentatge de tots els que aposten tenen símptomes de problemes, és a dir, que hi ha indicadors que pot haver ja un joc problemàtic o fins i tot un joc abusiu o patològic. I el resultat, clar, són números que les estadístiques sempre dic que són molt manipulables, no? I també, de vegades, depèn de com les veiem, sembla que sigui poc o molt. Clar, un 22% és un de cada 4 nois que està apostant en línia, no? I amb aquesta franja de 18 a 25, que és una de les que més preocupa, o els resultats com a mínim han preocupat més en l'enquesta. I, de fet, us dic que de la població general que presentin problemes amb les apostes apareixen unes estadístiques molt baixetes, parlem de 1,77% del total de persones que aposten, i això del total de la població, però si agafem concretament aquesta franja de 18 i 25 i agafem les apostes en línia i traiem la variable d'apostes presencials, el resultat ens en anem cap al 12. El 12 sembla menys, perquè he posat aquí números molt elevats, però us dic que comparativament amb el total de la mostra és de 1,77 contra aquest gairebé 12% de símptomes amb les apostes. I aquí tindríem realment molt tema per parlar i per treballar. Penso que les apostes en línia és una de les temàtiques que permetria, evidentment, fer un seminari, un webinar i els que facin falta sobre aquesta temàtica. És un tema que em permet molta reflexió. I aquí sobretot recomanaria el material. Hi ha una publicació que vam fer també des d'Episteme, que és el de ludomorfines, que està disponible a la pàgina web del Ministeri, i que parla d'aquestes persones que aposten en línia. Vam fer una sèrie de grups de discussió, de debat, i crec que surten les conclusions molt interessants. Començo per els resultats d'aquesta enquesta, us les comento una miqueta per sobre, només per les conclusions que jo he pogut extreure d'aquest informe, i us comento una miqueta ràpidament aquest ludomorfines o algun dels elements d'aquest material. A veure, el que diu aquí en aquesta enquesta és persones que juguen presencialment, o sigui, hi ha encara més persones que juguen presencialment de les que juguen en línia, és a dir, però hi ha més símptomes entre les jugadores en línia que les presencials. És a dir, que la variable pantalla, en aquest cas, o el format, sí que té una relació. Jo aquí faig l'analogia, que és una hipòtesi, però igual que parlàvem quan parlem del tamany del paquet de tabac, que és un tamany de butxaca, i al final el que fa la indústria tabaquera és agafar una substància que ja existia, no se la inventen, la modifiquen per fer-la, per tingui un potencial addictiu més gran i te la posen a la butxaca, amb la qual cosa, un fumador o fumadora, des que el seu cervell li demana nicotina fins que va encendre una cigarreta, el temps que passes és molt breu, amb la qual cosa això a nivell del circuit de reforç, etc., és una bogeria, és una barbaritat. Doncs aquí passa una miqueta, és probable, o com és una hipòtesi, el fet de tenir el dispositiu sempre a sobre, evidentment et permet apostar amb més freqüència, amb més intensitat de vegades, amb menys control, etc.
També hi ha la variable gènere. Sempre he buscat les dades que parlen dels símptomes, és a dir, que d'aquests no només les persones que utilitzen o que fan apostes online, sinó els que tenen algun tipus de símptoma o d'ús problemàtic, i sí que hi ha gairebé el doble, més del doble, de fet, d'homes que de dones respecte a aquests ús problemàtics, però també hi són les dones molt invisibilitzades, si s'ha de tenir en compte, i la franja d'edat, sobretot entre 18 i 35 anys. I, sobretot, el que m'ha semblat molt interessant d'aquestes dades, i aquí ho lligo amb l'odomorfines, és la motivació. Se'ls pregunta a totes les persones que aposten, no, per quin és el motiu principal, i el motiu principal entre aquestes persones que tenen símptomes és guanyar diners. Això com ho lligaríem? Ho lligaríem amb aquest estudi que va fer el David Pérez i des d'Episteme, on van fer certes categories de les persones que apostaven, no? I en van fer 5 categories, jo ho faré molt més breu, no? Però parlant d'un perfil de persones més esporàdiques o recreatives, que podríem parlar d'un ús de les apostes potser més social, compartit, experimental, no? Que quedaven per veure aquest diumenge al Barça-Madrid, no? Veien el partit junts, apostaven i beien una cervesa, etc, no? I probablement després, durant la setmana o durant el mes, ni pensessin ni tornessin a fer. I això, a poc, amb altres perfils, fins a trobar aquests perfils més abusius, o sobretot la paraula clau que a mi em va ajudar a entendre-ho és perfils més estratègics. És a dir, a major percepció de control sobre aquesta modalitat de jugar diners, d'apostar diners, major risc, evidentment, de fer-ho d'una forma problemàtica. I aquí una paraula clau no és, quan es parla en comptes d'apostar, es parla d'invertir. I per mi és una paraula que em fa sonar moltes alarmes. Quan estem parlant d'invertir, probablement aquí hi hagi ja una percepció esbiaixada sobre l'autocontrol que tens d'aquestes apostes, etc. A mi em sembla un tema, ja us dic, molt interessant, i agafant el que van fer des de Candela, això és una proposta que vam fer de la Comissió d'Addiccions sense substància, però sabeu que des de Candela i EdPAC van fer una publicació, van fer una jornada que es parlava de per què li diem sexting quan volem dir sex spreading, no? Per diferenciar aquestes dues conductes amb els riscos que implica una i l'altra i no barrejar-les perquè no tenen a veure una amb l'altra, i no hi entraré. Creiem que seria interessant fer també una reflexió en aquest sentit i per què li diem joc quan volem dir apostes, no? Perquè la paraula joc aquí no hi té massa a veure. De fet, hi té molt poc a veure i els hi va molt bé, els és molt profitós que li diguem joc, perquè totes les associacions positives que té la paraula joc, la interacció, el compartir, socialitzar, i en realitat quan estem apostant, i fins i tot diria, els jocs o les modalitats que en aquesta enquesta surten amb major capacitat de generar problemàtiques tenen a veure amb aquestes apostes esportives i, per exemple, dintre dels jocs de cartes, el pòquer és el que més es destaca. Per què? Doncs perquè el pòquer és un joc que la percepció que tens al jugar-lo és que tens molta capacitat de decisió, que hi ha molta estratègia, quan en realitat l'atzar, el percentatge d'atzar és molt més elevat que l'estratègia que hi pot haver darrere. Simplement aquesta idea d'aquesta estratègia o d'aquest ús més esporàdic. I finalment també parlen de les lot boxes, sabeu tot el tema, i ara ho relaciono amb el tema, ho salto al tema dels videojocs, realment el tema és inabarcable, però són algunes idees també que ens serveixen per reflexionar i també fins i tot per transmetre algunes idees molt clares i molt concretes a les persones que ho utilitzen. Les lot boxes o les cajas... Sí, em sents un moment? No hi ha presentació, només perquè... No, ara la torno a posar, Era per canviar una miqueta i perquè... Estava dubtant amb la Glòria si havia hagut un salt amb el joc. No, soc conscient. Les lot boxes o cajas botín. Aquí, què vol dir aquestes lot boxes? Perquè se'n parla molt, però a vegades no tenim massa clar què estem parlant. Què vol dir? Doncs que hi ha certes compres dintre del videojoc. És a dir, un videojoc, per exemple, el Fortnite. Posaré dos exemples que crec que són útils per, de vegades, la percepció de risc sobre un o sobre l'altre no acaba d'encaixar amb les possibles conseqüències o realitats que trobem. Us poso un exemple en aquest extrem, però perquè jo crec que ho facilita la comprensió. Fortnite és un videojoc, per les seves característiques, és online, és multijugador, són partides molt curtes, molt dinàmiques, és a dir, sí que genera, evidentment, un ús molt social, molt compartit, però a vegades també costa molt deixar-ho, la pantalla del final nunca llega, i sempre, per exemple, les famílies sempre ens ho diuen, que tant el contingut violent com la dificultat que el noi o la noia acabi
de jugar és molt marcada. Doncs tu dintre de Fortnite és un joc que sabeu que és gratuït, el fet que sigui gratuït és una forma de parlar, clar, evidentment quan no pagues directament, pagues indirectament, i estan buscant constantment la nostra atenció, no? Que estiguem permanentment connectats. Doncs tu al Fortnite pots comprar-te el teu, que segur que ho heu vist, el teu propi ball o la teva pròpia skin, no? La vestimenta, no? Pots vestir de Spider-Man, de Batman, del que tu vulguis. Doncs, aquestes compres són compres directes, és a dir, jo costa 5 euros, te compres el traje, et poses el traje. És a dir, que és una compra que saps el que estàs comprant. Què és una lootbox? Una lootbox és l'exemple que podríem trobar al FIFA. Tu al FIFA fas una carrera, que vol dir que comences amb un equip molt dolent i vas evolucionant durant diverses temporades fins millorar el teu equip, i pots anar comprant sobres de cartes, però aquests sobres de cartes serien l'analogia als sobres de cartes de les col·leccions que fèiem de Panini, no? Que hi havia cromos que eren més freqüents o que eren menys freqüents. Què passa? Que jo pago uns diners X per aquest sobre, però no sé exactament què és el que trobaré en aquest sobre. És a dir, que aquí pot haver, hi ha una part important d'atzar, i no només un atzar, com podríem dir el de la ruleta, sinó que és un atzar personalitzat. És a dir, depenent de la inversió d'hores que jo faci, dels temps, de com el programa percep que jo puc seguir jugant o no, em pot tocar Cristiano Ronaldo o un jugador de tercera divisió. Amb la qual cosa sí que cada cop comencen a haver més estudis que relacionen aquestes lootboxes amb futurs o possibles problemes o usos d'apostes en línia. No? Poso aquest exemple, no? Perquè el FIFA, al ser un joc de temàtica esportiva, etc., doncs probablement preocupi menys, i aquí hi ha lootboxes i en canvi a l'altre lloc no hi són. I sabeu que les lootboxes doncs, sembla que s'estan regulant. Des de la Generalitat també estan fent esforços per començar a haver una regulació molt marcada sobre què hi pot haver i què no hi pot haver, quins continguts, però també quines estratègies de patrons obscurs. I una puntualització més que em va semblar, clar, aquesta idea d'atzar personalitzat crec que és molt potent i és molt interessant de tenir en compte, no? Perquè, clar, no és un atzar que sigui igual per tothom, sinó que tota la big data, tot el coneixement que tenen sobre el meu tipus d'ús, en aquest cas del videojoc, serveix per donar-me el que creuen o el que l'aplicació creu que em generarà encara més ús o més o seguir-hi doncs, més viciat, no? Com podríem dir més col·loquialment. Aleshores, vam posar un exemple, estem participant a la taula de videojocs que parlaven també des de la indústria, no? de veure tots els punts de vista i intentar també d'alguna forma regular i fer una sèrie de recomanacions per promoure els bons usos de videojocs amb totes les seves potencialitats, i després posaré un exemple perquè és molt potent, molt potent, un exemple molt interessant d'usos positius i saludables. Però ja va posar un exemple del WoW. El World of Warcraft va ser un dels primers videojocs que hi havia multijugador. De fet, va ser dels primers que va generar, no el primer, però dels primers més potents que va generar aquests usos, aquestes hores de connexió molt intensives. El mateix videojoc estava fet de formes que promovia molt aquest tipus d'usos. I en aquest joc, si algú el coneix, en algun moment tu podies, havies de generar un equip o un grup de jugadors i jugadores que s'havien d'enfrontar a un repte conjunt, és a dir, 20, 30, 50 usuaris havien de matar un boss, un jefe, no? I havien d'entrar a una mazmorra i tots junts totes juntes intentar derrotar aquest monstre final. Doncs WoW va patentar un sistema de com s'aleatoritzava aquests jugadors i jugadores. Què vol dir això? Doncs que el que feien és, dintre del WoW, igual que el Fortnite, tu podies comprar-te també vestimentes, aspectes, temes que no tenien a veure directament amb el joc, és a dir, no et feien millor jugador o que tinguis un millor personatge, però podien canviar la teva aparença davant dels altres. I el que feia és, si aquest sistema que et feien per juntar els grups, el que feia és, si l'aplicació veia que tu havies estat mirant durant força temps, havies entrat a la part de la tienda, a veure si aquesta skin me gusta o no me gusta, creia l'aplicació que estaves valorant comprar-ho o no comprar-ho, et juntaven persones que havien fet la compra, perquè ho veiessis, perquè ho normalitzessis i perquè d'alguna forma fes més potencial o més probable que acabis fent aquesta compra. És a dir, que aquí jo crec que sí que hi ha una variable en les apostes en línia que a vegades també existeix en les apostes presencials, però que hem de tenir en compte que és aquest atzar i aquest atzar personalitzat, no? Que això, clar, la potencialitat o els riscos que té doncs són realment molt importants. Val? Molt bé. Veig que les preguntes les deixo pel final. Torno a ensenyar-vos la presentació, em saltaré les dues últimes preguntes perquè tenien a veure amb el tema de l'accés a continguts pornogràfics, però sabeu que d'aquí 15 dies la Mònica Alario farà un altre webinar molt interessant sobre pornografia i violència i que intentarem, evidentment, tots i totes participar-hi, i llavors aquest tema ja el tocarà ella en
en aquesta presentació. Us torno un momentet on estàvem, torno ara sí a compartir. I anem cap a la part del... Esteu veient, oi, la presentació? Molt bé, doncs saltaré, com us deia, aquesta part i, bueno, simplement les dades ja no us les llegiré, vull dir, ja cada cop tenim l'estudi, com deia abans, aquest informe del Ministeri de Consum que ens parla del tema de jocs d'apostes. Sí que hi ha variables, penso que aquí és molt interessant tenir en compte la variable gènere, no? Quins usos fan nois i noies, hi ha una sèrie d'activitats que sí que són molt habituals tant en uns com els altres, però en canvi quan parlem d'aquests jocs que qui parla de realitat virtual encara veiem una diferència important. Quan veiem el tema de les pàgines per adults o d'apostes, encara hi ha una diferència i aquí és bàsic tenir en compte no només què estan fent, sinó per què ho estan fent, com se senten quan ho fan, quina repercussió té. Ja també sabeu que hi ha grups col·lectius de noies jugadores de videojocs online que estan cada cop agafant més força per intentar igualar o que hi hagi que disminuir les pràctiques masclistes o violentes dintre d'aquests videojocs. Moltes noies manifesten que utilitzen, per exemple, nicknames neutres o que no s'identifiqui si és noia o noia per no rebre comentaris, amenaces, insults, etc. Vull dir que aquí no és només què fan, sinó el per què, que és potser més interessant que hi ha darrere. I l'única variable que volia comentar era aquesta, que abans us deia, aquest CIUS, que és aquesta prevalència de l'ús compulsiu, quina és la realitat que tenim actualment o quina és la realitat que ens mostren des d'estudis. Doncs que veieu que els darrers anys és aquesta enquesta que us comentava abans, que són aquestes preguntes que tenen a veure amb aquests usos compulsius o problemàtics d'internet. Doncs aquí veiem que hi ha una certa evolució. La tendència sembla que encara hi hauria una pujada més important. Ara ens trobem un 23,5% de nois i noies que fan un ús compulsiu d'internet. Jo penso que és important veure els riscos que això implica, però també veure l'altra part de la moneda, no? I penso que aquests fills són nois i noies, fills i filles d'una generació que potser no s'ha educat gaire a nivell digital, no s'ha fet un gaire acompanyament digital o no es veia com una problemàtica o una possible problemàtica, i tot i així hi ha un 75% que fan un ús prou saludable, amb el qual també ens hem de fixar en què estan fent bé tots aquests i aquestes per potenciar-ho. I una variable, crec que molt clau, torno a insistir, amb el sexe, amb el gènere, que veieu que tot i que la imatge estereotipada que tenim, quan pensem en un ús compulsiu d'internet, segurament a molts i moltes ens ve la imatge d'un nen jugant amb aquestes cadires de joder online, a l'habitació, poca llum, etc. És potser la imatge que ens ve. Aquí veieu que hi ha un percentatge, a més amb una diferència important, superior de noies que de nois. I, per exemple, nosaltres a PDS, als municipis on treballem temes d'assessoria individual o familiar, sí que a mi encara igual que quan hi ha protocols de detecció i derivació se'n deriven molts més nois consumidors de cànnabis que noies, i sabem que la realitat no és aquesta, també em passa amb el tema, ens passa, i penso que segurament sigui compartit amb vosaltres, amb els usos de pantalles, ens arriben molts més nois i quan veiem aquí la realitat sembla que no és aquesta, i amb la qual aquí hi ha un tema que s'ha de tenir molt en compte. Des de la Diputació em van comentar que publicaran aquest any també una guia, igual que van treure l'any passat una guia molt potent de prevenció de drogodependències en perspectiva de gènere. Aquest any en publicaran una també de promoció dels bons usos de les pantalles en perspectiva de gènere, que serà per mi molt esperada, de com podem treballar en aquesta direcció. I la resta, ja em vaig saltant, són els estudis, ja us ho ensenyaré, però aquests són els estudis que us comentava del Ministeri, aquestes dades. Ja us he fet una miqueta un resum de les dades més destacables que sobretot tenen a veure amb aquesta motivació que la veieu. Les persones que tenen aquests símptomes, gairebé un 60%, el motiu de les apostes és per a ganar dinero. Hi ha aquest perfil més estratègic, més inversor, etc. El llibre del David Pérez parla molt també dels tipsters, que són aquestes persones que donen recomanacions a altres perquè apostin en línia, i realment també és un altre apartat que us recomano que llegiu perquè és molt interessant i molt desconegut si no estem massa en aquest mitjà, en aquest medi. I me'n vaig directe, si us sembla, em saltaré moltes coses, però quan parlàvem d'usos, el Jordi Bernabéu també és una altra persona que he seguit molt amb tot aquest tema de pantalles. També us he citat alguna publicació que va fer d'adolescents a la xarxa. Ens dona una miqueta algunes característiques per entendre quins són aquests usos d'adolescents i joves de les pantalles, per intentar posar-nos una miqueta al seu lloc, empatitzar. Per exemple, només comento el primer punt, però a mi em va semblar molt interessant, parlar d'aquests dos mons fusionats, el virtual i el físic, com a complementaris. Què vol dir? Que els adults encara fem una divisió molt clara entre el que està passant a la vida real i el que passa en el món virtual. I això per un
nadiu digital, com se sol mal dir, no? Perquè hi ha altres nomenclatures doncs, molt millors, com els residents digitals, quan fan un ús més intensiu. Doncs per molts no té cap sentit, no? És un continu, és una línia contínua, lo físic i de lo virtual, sí que evidentment implica uns riscos o uns altres, no? Els hem de tenir en compte, però sí que aquesta diferenciació molt clara doncs, té a veure més amb els boomers, no amb nosaltres, que no amb aquests adolescents i joves, amb aquests usos essencialment relacionals. I aquí torno una miqueta a fer aquesta autocrítica, no? Sempre solem dir, doncs, nois videojocs, no hi ha xarxes socials, nois un apartat més lúdic i noies doncs, una part més relacional, però en realitat els videojocs que generen més comportaments addictius o més comportaments problemàtics són tots els videojocs online. Què vol dir? Que hi ha un apartat relacional aquí fonamental, no? Que jo estic amb el meu grup, m'estic presentant davant dels altres i, per exemple, hi ha exemples molt potents de videojocs com poden ser el Mario o el Zelda, que són videojuegos que estan molt ben pensats, molt ben dissenyats, que tenen 1000 estratègies para que jo lo use más, però no arriben, o bueno, corregiu-me, però en general no arriben usuaris problemàtics d'aquests videojocs, sinó que els altres, no? Que tenen aquest apartat relacional i es diu que a través del videojoc, a través de la xarxa, en diferents mitjans, però on estic en contacte amb els altres, no? I a més en aquesta etapa vital on la relació doncs, és un element fonamental. Aleshores, ja per concloure, i ensenyar-vos els recursos que us volia aportar avui. Això ho utilitzàvem amb drogues i jo torno i faig més èmfasis ara en el cas de les pantalles, no? Una miqueta aquest discurs per acabar o quina és la mirada preventiva. Doncs, bueno, parlem d'adolescents, parlem de joves que consumeixen pantalles, que usen pantalles i no de consumidors de pantalles adolescents, no? I aquí l'èmfasis l'estem posant sobretot en l'etapa vital, no? Què està passant a la seva vida, què més fan a part d'utilitzar pantalles. I jo aquesta frase potser afegiria, no? Parlem d'adolescents que consumeixen pantalles en un entorn concret o en una ciutat concreta o en una societat actual, no? Vull dir, perquè aquí és l'element de l'etapa vital i què és el que troben al seu voltant, no? Què és el que els estem posant davant i que estan utilitzant a través del que se'ls ofereix, no? Igual que amb les drogues, les més utilitzades, quines són? Doncs les més accessibles, les que més se'ls ofereixen, doncs alcohol, tabac, cànnabis, no? I molt més que altres que de vegades doncs, són d'accés molt més complicat. I per uns pocs, perquè no és la gran majoria, no? Doncs aquest ús problemàtic significarà una forma de manifestar altres malestars previs. Jo crec que això també ajuda a entendre, no? El que comentaven que us deia molts professionals, aquesta patologia dual, aquesta comorbiditat d'usos doncs, de certes patologies, tipus TDAH, tipus trastorn d'espectre autista, trastorns afectius, que cada vegada doncs, sembla que hi ha més evidència que correlaciona doncs, amb aquests usos problemàtics o fins i tot addictius de pantalles. I riscos i potencialitats, una miqueta aquesta idea, aquesta gestió de riscos i plaer que us deia abans, i aquí utilitzo una miqueta una classificació que vam fer des d'EdPAC, els riscos dividits una miqueta amb el que afectacions que... Bueno, sempre primer la paraula risc, no? Per mi molt més interessant que conseqüències o problemes. Risc és una possibilitat, pot passar i pot no passar, no? Jo crec que això permet també un abordatge molt més educatiu i podríem haver riscos doncs, més dirigits a un mateix, no? Tot temes de sedentarisme, cada cop hi ha més estudis, tema d'obesitat, d'alimentació, la pèrdua d'hores de descans, dificultats per concentrar-te o d'atenció, la solidarització i l'addicció, no? Temes que tenen a veure amb la pròpia persona, temes o afectacions que involucren ja els altres, més temes de relació, d'assetjaments, de violència, d'exclusió, d'humiliacions, i evidentment també la violència masclista, també va sortir, em sembla, ahir, no he tingut temps d'incorporar-lo, però un estudi que parlava de l'augment de casos de violència masclista entre joves. I un altre tema fonamental, que avui no hem tocat massa, però que evidentment anirem incorporant en futurs webinars, que té a veure potser més amb les xarxes, no? Que és tota aquesta part que té a veure amb la construcció de la pròpia identitat, no? Com m'exposo, com em presento davant dels altres. Hi ha una psicòloga que parla d'un concepte nou, no? Que parla d'extimitat, no? Que és l'exposar temes íntims cap als altres, no? I com això doncs, també configura la realitat o com em veig a mi mateix, com em mostro davant dels altres, una miqueta per classificar una miqueta aquests diferents riscos de les pantalles. Però, evidentment, també això al costat de les seves potencialitats, no? Tant a nivell d'informació, de comunicació, etc. I jo aquí agafo la frase d'EdPAC, no? Que es deia que eren potser els més crítics, i sent crítics també deien que les pantalles hem de tenir en compte que salven vides, no? I podem trobar el cas d'un noi o una noia que viu en un municipi petit, que la seva orientació sexual no és la heteronormativa, etc, que es pot trobar doncs, molt aïllat, poc integrat en el grup o pot rebre situacions de violència, no? I que el fet de poder conèixer altres iguals en altres zones a través dels dispositius doncs és una forma també de generar-li un espai de confort, no? Vull dir que també hem d'entendre-ho, crec que és important entendre aquestes potencialitats i aquests riscos. L'exemple que us volia donar, per exemple, d'usos, en aquest cas de videojoc, podríem portar-ho cap a qualsevol altre dispositiu, però per exemple el WoW que abans us comentava, que és aquest que veieu a dalt a l'esquerra,
es va fer un mod, que un mod és una forma concreta que fan jugadors i jugadores per utilitzar el joc, i això ho va fer una infermera que el que es va donar compte que tenia moltes dificultats a l'hora d'ensenyar, sobretot als més petits, la pujada i baixada de glucosa, l'ús de certes medicacions per fer baixar la glucosa en sang, etc. Llavors aquí van fer un mod que el que veieu aquí és una aplicació del joc que en tot moment, depèn de l'activitat que estiguis fent, la teva glucosa en sang puja o baixa. És a dir, si estàs menjant, i sobretot si estàs menjant coses dolces, va pujant molt, si camines o et mous ràpid, fas exercici, això baixa, i fins i tot tens la possibilitat d'autoadministrar-te insulina perquè hi hagi una baixada. És un videojoc d'una forma, doncs. Jo sempre dic que els jocs, més que jocs educatius, són jocs, no? Han de funcionar com a joc i just la mateixa mecànica del joc que permeti que s'integrin altres elements, no? Doncs més el que ens interessa a nosaltres, com en aquest cas de la insulina. I he agafat l'exemple d'insulina amb els dos carros, aquí teniu a l'esquerra el WoW i a baix a la dreta és el Sims, que és aquest també el primer videojoc que va fer molt famós en aquest tema de representar la realitat, etc. Que dintre dels skins o dels vestuaris veieu que pots posar-te aquí un pegat per fer-te l'anàlisi de glucosa, no? Per també normalitzar o sensibilitzar sobre les persones que tenen aquest tipus de problemàtica. No? Bé, bueno, com dos exemples també en positiu, que n'hi ha moltíssims altres, i seran més interessants, però també d'aquestes potencialitats. I eines i bones pràctiques, perquè tenim molt poqueta estona i voldria respondre. Doncs, bueno, ho faig com de forma molt resumida perquè us ensenyaré el PowerPoint, però sí que des de la nostra entitat, bàsicament, què vam fer? Amb el suport del Ministeri, en aquest cas, del Pla Nacional sobre Drogues, es va elaborar un programa que és l'ONOF, i que l'ONOF justament el vam presentar també aquí a la federació. És un programa dirigit a nois i noies de 12 a 14 anys, de promoció dels usos de les pantalles, que és el que veieu al mig, però paral·lelament i aquest programa ja el vam fer amb la idea de que es pogués créixer cap a baix i cap a dalt. No? L'any següent vam fer el Desconnectades, que és aquesta franja de 10-12 anys, i el Trick-Tricks, que vam fer, que l'hem acabat aquest últim curs, de 14 a 16 anys. I la idea és, si és possible, seguir treballant i fer aquest any un programa que sigui més a nivell familiar per donar tot un empaque, no? Que sigui una línia de treball relacionada amb les pantalles des dels 10 fins als 16 anys. Aquí ja el que veureu és una proposta de les temàtiques. Clar, aquí hi ha moltes temàtiques que, evidentment, el ciberassetjament es pot tocar en totes les franges d'edat. El que vam buscar és on posàvem l'èmfasis en uns temes i on el treballàvem d'una forma més transversal, i a partir d'aquí vam fer aquesta proposta, que us dic, molt millorable sobre els continguts d'aquestes exposicions. Simplement que sapigueu que són exposicions que estan tant en format físic com en format virtual, i això vol dir que si les voleu utilitzar amb els vostres adolescents, joves, penseu que es poden ser utilitzats, ens els podeu demanar i el préstec és gratuït. La idea sempre és que hi ha l'exposició en format virtual, és la forma més senzilla, no? Perquè simplement us donem un accés, un usuari, i podeu accedir. Té l'avantatge que també hi ha algunes interaccions, hi ha alguns jocs dintre del que és la pròpia exposició, i van acompanyats sempre d'una guia d'activitats, no? Que et plantegen els objectius, les franges d'edat i, sobretot, activitats per treballar algunes temàtiques concretes. Aquest és l'exemple del Desconnectades, però n'hi ha també de molts d'altres. Vull dir que té el Desconnectades, que és 10-12, l'ONOF, que és 12-14, i el Trick-Tricks, que és el més nou, que ja té una estètica força diferent i que jo penso que hauríem d'anar més cap aquí. Aquí s'ha tingut molt més en compte, per exemple, el tema del gènere. Es va buscar que les persones que apareixin no es puguin identificar clarament amb un sexe o amb un altre, que hi hagi, sobretot, molt més situacional, no? Si hi ha diferents situacions al voltant del sexting, sexting, per exemple, com afrontar-les, el tema del ciberassetjament, i això ho podeu trobar en aquesta exposició. I després, per treballar també amb adolescents i joves, un altre element que posem sobre la taula i que també podeu utilitzar és el programa Tu Punto. Sobretot dos elements. Dintre del programa Tu Punto, que és un programa més dirigit a una població una miqueta més gran, població universitària, cicles formatius o batxillerats. És una pàgina web, bàsicament, amb informació sobre substàncies, sobre pantalles, que hi ha un servei de consulta, però sobretot el que penso que pot ser més aprofitable és l'exposició. Hi ha una exposició interactiva, que és en 3D, a més aquesta tecnològicament és bastant més potent, on hi ha unes diferents sales i en cada sala pots treballar diferents temàtiques relacionades amb els jocs d'aposta, amb les drogues, amb diferents elements, i aquest any hem elaborat la guia d'orientacions pedagògiques perquè es puguin aprofitar aquestes sales per treballar, ja us dic, més a nivell grupal, en aquest cas, que potser seria el més interessant. I després l'altre tema molt interessant del Tu Punto és que cada any es fa un concurs de quilometratges entre iguals, és a dir, la idea és que joves universitaris, universitàries ens enviïn vídeos d'1-2 minuts preventius
La idea és fer aquesta prevenció entre iguals i cada any es fa un concurs, es surten uns guanyadors i la idea és que des del principi, des d'aquest primer vídeo guanyador del 12 al 12 del 2012, es va fer aquesta classificació on el que trobeu a dalt és una guia de temàtiques de què voleu treballar, temes de dependència, factors de risc i protecció, influències, mites, i cada vídeo veieu quins elements treballen. Això és una base de dades força interessant, amb diferents vídeos. No és que siguin una meravella els vídeos, però sí que donen molt de peu al debat i a treballar-los. Alguns des de la crítica, altres des de reforçar el mateix missatge, però aquí també podeu trobar molts materials per treballar educativament tot el que té a veure amb el que hem comentat avui de les pantalles. I finalment, més a nivell grupal, a nivell individual de menors, sí que us cito un tecnotest que van treure des de la Universitat de València amb suport de Fundació Mafre, si no m'equivoco, que és un test que podeu utilitzar per quan hi hagi situacions dubtoses, de realment hi hagi un ús més problemàtic o addictiu, és un test avaluat per medir aquest ús problemàtic de diferents pantalles. I també aquesta guia, us passo 2 guies per a la intervenció individual que m'han semblat molt potents. Aquesta es va editar aquest mateix any, des de Médicos del Mundo, i fa hi ha un primer bloc que parla més del que hem parlat avui, de quina és la realitat, quins són els factors de risc i protecció, i et contextualitza molt bé la situació, i una segona que el que parla és de l'entrevista motivacional i estratègies d'entrevista motivacional per treballar individualment els canvis de conducta respecte als usos de pantalles. I seguint amb l'entrevista motivacional, l'altre que és molt interessant és aquest que es va publicar fa un parell d'anys també en finançament del Ministeri de Sanitat, que és d'ADES, que és el conversar con adolescentes en dificultat social, que aquest el recomano sempre, em va semblar molt interessant, que bàsicament el que fa aquí és agafar-te l'entrevista motivacional, que està molt pensada per a la població adulta, i fer-te l'analogia i fer-te la conversió d'aquesta estratègia d'intervenció individualitzada cap a adolescents i joves. Està molt bé, és descarregable, és gratuïta i la veritat és que sempre la recomano. I en famílies, ja acabo ja, els nostres programes que treballen en famílies que podeu utilitzar, jo entraria més potser amb el Protego, que és el programa que tenim avaluat de foment de la parentalitat positiva i que bàsicament és un programa de 10 sessions per treballar pautes educatives en famílies i que, evidentment, inespecíficament, perquè no entra directament en el tema de les pantalles, tot i que cada cop hi ha més elements per treballar-ho, però bàsicament treballa temes més inespecífics de comunicació, normes i límits, etc. I aquest és un programa dels pocs que tenim que està avaluat, està a les diferents pàgines web de programes avaluados i que podeu també utilitzar si voleu. I sobretot, ara ja es va treure l'any passat la plataforma Protego, que és una pàgina web, i aquí teniu tot el material que hi ha a Protego, el teniu descarregable amb totes les actualitzacions i totes les millores que s'han anat fent. Deixo aquí la presentació, que ja crec que m'he passat una miqueta del temps previst. Sí que ja veureu que a la part final us he posat alguns materials de Diputació, de la Generalitat, de la Federació, amb recomanacions per a professionals, però ja veureu quan us ho puguem compartir. I si us sembla, llegim les preguntes, o tu el mateix, Pep, veig que has fet un comentari, ja fa força estona, no sé si ara té... No, llegeixo en veu alta. Una consideració al voltant dels jocs per internet. Vaig atendre un noi que ja no juga a la Play, sinó que és el que li agrada veure els streamers com juguen hores i hores. Aquesta passivitat és més preocupant al teu parer? I tu ja ens dones la teva opinió sobre aquest tema, no? A veure, són realitats curioses, més enllà curioses i també a vegades preocupants, a vegades interessants, no? De dir, clar, tu que els grans aconteixements online d'esports online, d'eSports, quan parlem del League of Legends, del LoL, del FIFA, ja fa anys que la final mundial té més repercussió que la final de la Champions. I això és que hi ha vegades que hi ha algunes realitats que des del nostre punt de vista més adult no hi són tan propers. Home, jo comparteixo força la teva postura, en el sentit de, clar, una cosa és que tu estiguis interactuant directament amb una activitat i l'estiguis fent de forma proactiva, tot i que sigui des del seient de casa teva o des del sofà, i l'altra és simplement estar consumint de forma molt passiva tot aquest tipus de continguts. Amb el tema de streamers i youtubers, jo crec que també intento sempre fer una miqueta d'autocrítica. A veure, jo crec que ens hi llancem de vegades equivocadament un discurs als nois i noies que té molt a veure amb el que us deia abans justament de los estratègicos, hi ha aquesta concepció de jo vull guanyar diners sense gaire esforç, i com aquests streamers ganen dinero sin trabajar. A veure, aquests streamers tenen una feina, que és una feina que són 24 hores al dia pràcticament, de crear contingut, de mostrar la seva vida, el seu dia a dia, i d'estar pensant noves idees, nous continguts,
i d'exposar-se, no? Que potser és la part més agressiva, exposar la seva realitat, i els hi transmetem aquesta idea que no estan fent nada, no? I, home, això és una feina com qualsevol altra, amb la fal·làcia de que, evidentment, doncs, hi ha un esforç darrere, i amb la fal·làcia també que hi arriben uns quants, no? Passa una miqueta com abans amb el futbol, aquesta piràmide. Hi havia Messi i Cristiano, hay dos, gente que juega al futbol hi ha moltíssima, però que arribin a les elits hi ha molt poquetes, no? I a més hi ha aquesta fantasia, no?, de que veuen aquest streamer perquè quiero ser como él, perquè vull començar a streamejar o a castear perquè vull comentar, doncs, els partits, etc. I si us fixeu en els grans aconteixements, que clar, després hi ha els altres, però els més majoritaris, doncs, tipus, per exemple, el que ha passat amb la Kings League, etc., hi ha uns quants, doncs, eBay, Gref, Rubius, etc., que són els mateixos fa 15 anys. És a dir, que han anat envellint, s'han anat fent grans i sí que es van incorporant nous, evidentment, nous nois i noies que streamegen i que van agafant més usuaris, però vull dir que segueix tenint aquest sostre, no? És a dir, que a part d'aquesta part passiva que tu comentes molt bé, hi hauria aquesta segona part també d'aquesta percepció, no? Que voy a hacerme streamer, voy a ganar mucha pasta sin hacer nada, i que això realment ni és sempre així ni és tan fàcil com sembla. Digues, Pep, sisplau. No, si puc afegir una miqueta de context, en el sentit de que també el que passava amb aquest noi és que té unes limitacions, unes característiques cognitives limitades i psicomotricitat també, és a dir, el seu moviment de les mans complicat, i per tant els videojocs que estan fabricats perquè te'ls puguis passar, aquest noi al final el que necessitava era passar-se'ls per sentir-se bé, i llavors va començar a veure com ho feien els altres i això va acabar que es convertís en un ésser passiu en el qual exclusivament es dedica a veure el que feien els altres. Ho dic en termes d'interseccionalitat perquè els jocs estan fabricats per això, però hi ha multitud de casuístiques que fan que els jocs comportin dificultats afegides al simple fet de passar masses hores jugant, sinó la insatisfacció que provoca el no poder arribar a lo normatiu. Just en aquest sentit, a la taula de videojocs es va comentar força, clar, la indústria de videojocs finalment el que vol és com més usuaris millor, no? I més usuaris millor, amb el qual busca les diferents estratègies perquè siguin utilitzats, i sí que quan es parlava del codi PAGE, per exemple, que ja el coneixeu, no? Aquesta categorització dels videojocs per franges d'edats i per continguts, no? Perquè les famílies puguin tenir aquest criteri a l'hora de triar-ne un o l'altre, incorporar també altres elements, com el que deia abans, d'aquests patrons obscurs, estratègies per captar més l'ús, i parlava un de les persones que era més propera a la indústria de videojocs, que era de les indústries que havia fet més per la integració de que tothom o gairebé tothom pogués utilitzar-los, a nivell de facilitar l'accés amb diferents estratègies, que jo realment això no ho conec, però crec que és un tema interessant. I el que es va comentar en la taula de videojocs és tenir en compte els videojocs que han fet l'esforç perquè siguin més no sé com dir la paraula, ara no sé la paraula, més propers o més facilitats d'accés amb certes característiques individuals, no? Donar-los també un segell de qualitat, no? Es parlava d'aquest segell com la Q de qualitat dels bars d'oci nocturn, que fan unes estratègies de reducció de riscos, poder fer una analogia amb els videojocs que tenen aquesta finalitat més educativa o més de promoure l'ús que tothom els pugui utilitzar. I la Núria Garcia, veig que has comentat si hi ha algun tipus de control al comprar amb targetes de crèdit per als menors. D'aquest tema també en van estar parlant molt i n'estan parlant molt a la taula de videojocs. Cada cop hi ha més tecnologia que permet identificar la persona que està utilitzant el dispositiu, i aquí bàsicament les dificultats que s'estan trobant ara més grans és la de compatibilitzar la privacitat de dades amb la comprovació de qui és la persona. Sí que sembla que hi ha alguna tecnologia que permet que tu, mostrant el teu DNI, puguin saber qui... O sigui, la tecnologia està desenvolupada i la dificultat ara l'estan tenint més en dir com la integrem per demostrar que aquestes dades no me les quedo, no? Perquè, clar, serien dades, i més en el cas de menors, que serien confidencials. En aquest sentit, hi ha una proposta de llei, que no és una llei, a Anglaterra, molt potent, que planteja té més a veure més que en videojocs, que també té a veure amb xarxes socials, i el que planteja és que han de ser les pròpies xarxes socials les que assegurin el no ús de menors, perquè ja que la legislació prohibeix l'accés, que siguin les que ho asseguren, i que si dintre de la xarxa social hi ha continguts no adequats, ja sigui de violència, pornografia, etc.,
El que planteja aquest, que dic que és una proposta de llei, és que sigui el Meta o TikTok o l'empresa que hi ha darrere els que assumeixin la responsabilitat de que hi hagi, o sigui, que hagin de tenir la responsabilitat d'eliminar aquests continguts o d'assegurar que els menors no hi podran accedir a certs continguts. És una proposta de llei que és molt interessant. Ara, a la pràctica no sé com es portarà a terme, perquè el que diu aquesta pròpia llei és que sempre que un usuari anglès, perquè estem parlant d'una llei anglesa, accedeixi i tingui aquests continguts, l'empresa es farà responsable, però independentment de que l'empresa estigui ubicada a qualsevol lloc del món. Clar, això com a proposta és molt potent i molt interessant. A la pràctica desconec com això es podrà realment orquestrar, no? Però sí que és una mesura de pressió cap a aquest sentit, d'acompanyar, doncs, en aquest cas, doncs, els menors i les famílies, de dir, si pots accedir amb 18 anys, que realment puguis accedir-hi en 18 i no abans. Molt bé. Crec que no hi ha més preguntes en el xat, però no sé si algú s'animaria a fer alguna pregunta en directe. Ja són la 1:35, ens passem 5 minuts. Si no, ho deixaríem aquí. Vale. Doncs res, moltes gràcies, Enric. Ha sigut molt interessant, la veritat. O sigui, m'he posat absorta aquí. Molt interessant, moltes gràcies. I res, animar a totes i a tots a participar també a la jornada que tenim en breu sobre pornografia de la Mònica Lario. Que serà molt interessant. Vinga, adéu, que tingueu bon dia a totes i tots. Merci.